5 de novembre de 2017. Excursió a Olot. Vistes des de la cooperativa La Fageda. Visita a la granja i instal·lacions. Vaques de la raça frisona. Origen Frísia, als Països Baixos. Vaques que donen un promig de 33 litres de llet diària, que es fan servir per fer principalment iogurts. Camp de cols i de mongetes. Degustació amb tranquil·litat de productes de La Fageda. Iogurts, melmelades, gelat, tot molt bo. El millor iogurt del món. Visita al Museu Comarcal de la Garrotxa, a l'antic hospici d'Olot. La càrrega de Ramon Casas. El palco d'embalat de Francesc Vayreda Casabó. Les banyistes de Francesc Vayreda Casabó. La Fira d'Olot de Francesc Nogués i Casas. La República. Bedoll pubescent o blanc, betula alba. Passejant per La Fageda. Dinant per recuperar forces.